Bueno, continuem en l'agenda. El sumari vos hem anunciat que Melanie Valle Detri, hola. Hola, bon dia. Hola, és filòloga, és professora, és mare, és la dinamitzadora del Nodo de València d'Extinction Rebellion i, bueno, hem tingut un problema de temps i no tindrem molt de temps perquè ja va agobiada. Respira, Melanie, respira a fons. I bueno, pues contamos el temps que tenim, lo que tu vulguis dir, perquè, bueno, pues què és això d'Extinction Rebellion, què és això en la comunitat valenciana, en fi. D'acord. Jo primer soc dinamitzadora del Nodo de València, però no soc l'única, no? Som diverses. Clar. Persones, òbviament. És un col·lectiu que va néixer al 2018 a Anglaterra, al Regne Unit, i des d'ahir es va, no sé, estendre per Europa i per Amèrica també, i ara n'hi ha nodos en molts països. I les demandes que tenim són dir la veritat, la primera, la segona és deixar de contaminar, no? Deixar d'utilitzar els... els combustibles fòssils, per exemple, arribar a emissions zero de CO2 era per a 2025, però ja sabem que no podrà ser. I l'última és demanar una assemblea ciutadana permanent, que és la demanda que teníem més precisa per a la campanya que vam fer ara en la contra COP, que l'acció va ser a València, no el 9 de desembre ara. I aleshores l'Assemblea Ciutadana de la que estem parlant és, està vinculada amb dir la veritat i amb la justícia climàtica que defendem. És donar informació verídica, real, científica, no? Basada en l'evidència científica a la ciutadania, i a partir d'ahir s'ha vist, perquè es va fer una a Espanya fa 2 anys i es va veure que quan tenim... les persones tenim la informació correcta, som capaços de prendre decisions, inclús és un poquet difícil perquè és canvi de vida gran, però l'aprenem perquè sabem que a llarg termini és molt millor, que els polítics generalment no pensen a llarg termini perquè pensen a 4 anys o a 2 anys, però tenen una visió molt curta, no? I aquestes assemblees es donen informació basada en la ciència, després hi ha grups de discussions per a veure què solucions podem donar a un problema, que en aquest cas era la crisi climàtica, i després es proponen solucions o recomanacions. I entre les recomanacions que es van fer fa 2 anys, per exemple, un 92% de les persones ahir presents, que eren 100 persones, representatives de tot l'Estat, van decidir que era important anar caminant cap al decreixement, per exemple. No? Aleshores, és una prova de que informades som capaços de prendre decisions molt bones, no? Per al futur. Molt bé. Ha plegat avui mateix, hem posat jo una notícia en un xat que tenim, s'ha creat una assemblea ciutadana en Catalunya, ha hagut gent que diu que no és correcte perquè fan pel mètode d'insaculació, de sorteig d'entre la ciutadania, perquè n'hi ha gent experta i n'hi ha gent que no té ni idea, no? Però el model que plantegeu és aquest tipus de model? Sí, exactament. Vull dir que... però és per sorteig, però també és representatiu, vull dir, de sí. Dones, homes, de nivell d'estudis, normalment... Sí, sorteig, però, clar, perquè tinga representat territorial, per talls d'edat, de formació... Rural, ciutat, no sé, religió, orientació sexual, tot això, normalment ha de ser representatiu de tota la població. Però després, a aquestes persones se li dona una informació des d'una base científica i a partir d'ahir, i compleix, vull dir, no d'una sola persona, sinó de diverses persones, i a partir d'ahir podem buscar solucions. Bueno, teniu una gran documentació, com anem vas mal de temps, dir que n'hi ha una pàgina que, per una banda, Extinction Rebellion té el seu plantejament i el nodo també, així també és el mateix, o és un nodo Rebellió Científica Puntes, com se relacionen? Sí, és una sessió d'Extinction Rebellion, però està basada en la ciència. Aleshores, Extinction Rebellion busca... arribar a tota la població i activar, mobilitzar a tota la població per arribar a que la classe política actue realment i de forma contundent, perquè ara la crisi climàtica és ara, no és en 10 anys, és ara mateix, hem d'actuar ara mateix. Aleshores, això és tota la població, i Rebel·lió Científica està més vinculada amb la ciència, són persones vinculades amb l'acadèmia que parlen i que estan actives en elles, i a partir d'ahir busquen com mostrar que la classe científica està molt preocupada
Bueno, tan preocupada com que hem contactat perquè l'acte que s'hi va fer en la ciutat de les Arts ser un tema dels científics, que són científics que compromesos en l'acció també. Sí, el que estava en primera línia, diguem, eren científics, sí. Clar. I després van vindre científics molt importants del CSIC, no?, que van vindre a parlar aquest dia també. I després, és veritat que a València treballem rebel·lió científica i extensió rebel·lió conjuntament. Molt bé. Avui mateix, en l'agenda ho hem nomenat, teniu una assemblea conjunta en el Bar Terra, que a les 7 de la vesprà, i per a donar explicacions o que la gent que vulgui apuntar-se. És una forma també de fer un poc d'avaluació de l'acció que hem fet, de veure'ns, però també de fer una benvinguda si hi ha persones noves que volen participar. És un bon dia per a veure-se de forma presencial. També volia dir que cada dues setmanes, més o menys, o cada setmana n'hi ha benvingudes online i sempre n'hi ha que passar per una benvinguda abans d'entrar al grup, perquè és una forma de controlar, bueno, de saber de filtrar en què te poses també per a la persona que entra, saber si realment és el col·lectiu en el que vol estar. Sí que vos posarem en el vídeo que editem després, posarem inclús la forma de contactar en aquestes online, el manifest també, perquè n'hi ha un manifest molt interessant i que també està oberta la signatura de persones, entitats, etc. I què mos diries tu per a fer una crida? Perquè, bueno, en aquests moments també n'hi ha un tema d'un juí de la rebel·lió científica que el 6 d'abril varen fer, del 22, varen fer una concentració davant de les Corts i en aquests moments encara està pendent. Sí, van tirar pintura, bueno, era aigua amb remolatxa realment, al Congrés i estan pendent del judici. Encara no saben res, vull dir que estem ahí pendents i és una forma també de mantindre la pressió sobre els activistes perquè, clar, porten un any i mig i no saben res, bueno, saben molt poques coses i al final això també condiciona la seva vida. Clar. I és probable que, bueno, els multaran i el que no es sap encara és el tema de la presó, però sí, després pot ser que haguem de fer, no sé, de replegar diners per a pagar les multes i evitar la presó. Sí, que a més, dir, una gent que està contra d'això està denunciant el que se juga i altres que signen informes que després són mentira i afecten el medi ambient, doncs són impunes, no? Sí, exactament. Molt bé. Bueno, doncs com sé que tens molta pressa perquè ens hem culpa nostra retrasar-se. Moltes gràcies, Melanie, per vindre. I t'enviem després la peça de vídeo. I ja sabeu, tothom, esta vesprà teniu una oportunitat de contactar en el Terra, a les 7 de la vesprà, i si no, a través de les xarxes socials, que vos informarem en el canal de YouTube i vos farem la peça. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Salut.